escenaris, cinema, arts plàstiques, lletres, tendències, innovació, exposicions. És cultura. L'escriptor Vicenç Pagès ja té 10 llibres sota el braç i amb el seu darrer títol, Els jugadors de whist, torna al gènere de la novel·la, després d'haver passat uns anys dedicant-se a l'assaig i al conte. Pagès explica l'evolució de tota una generació i el fort impacte contra la realitat dels pares, que en el seu moment van ser nens que es volien menjar el món. Com és que al cap d'uns anys acabem convertint-nos en una persona tan diferent de la que érem? O sigui, la novel·la comença quan el personatge principal, o els tres personatges, són adolescents i va alternant, o sigui, hi ha un salt de 30 anys, entre els 13 i els 43. Llavors que tu veus una persona als 43, que sembla que ja hagi sigut sempre gran, ja té les coses més o menys clares, ja és una persona madura, veus una persona que en té 13, es vol menjar el món, vol fer moltes coses, etc. Llavors com és que acaba convertint-se en aquella persona tan diferent? Que és allò de que un se sorprèn dient el mateix que deia el seu pare, que no pensaves mai que acabaries dient allò, però ho acabes dient. No? I hi ha un whist, que és un joc tradicional anglès que es jugava al final del segle XVIII i al segle XIX, i que encara en alguns llocs es juga, però que no, ja no està de moda, que és el joc que juga Phileas Fogg, és el joc que juga personatges de Jane Austen, però també hi ha personatges de Tolstoi. És un joc molt literari perquè generalment no, ni juguem ni coneixem ningú que hi juga, però hem llegit llibres que la gent hi juga. Després hi ha un altre whist, que és el joc del llibre, que és un joc que s'inventen els tres amics, el 77, i que té unes conseqüències, diríem, dramàtiques, i que es mantenen durant aquests 30 anys. Vull dir que el resultat d'aquesta partida de whist té vigència durant tota la vida d'aquestes persones. Per això es diu els jugadors, perquè no és que hi juguin sempre, però els hi queda una recança. Tenen una edat que no van tenir temps de lluitar contra el franquisme ni s'ho van plantejar, però saben què és el franquisme. O sigui, no és com un jove d'ara que no sap què és una dictadura, que sempre ha vist que hi havia un Parlament, una Generalitat, etc., ni és un dels que t'expliquen batalletes, que va estar la Caputxinada, o el Canet Roc, o la manifestació de l'Estatut. Ni una cosa ni l'altra. Llavors és una mica una generació que no és ni tan, no està tan eclipsada com la d'ara, que és com si no hi hagués cap sortida, ni té aquella sensació que abans les coses anaven més bé perquè hi havia un paper actiu, sinó que és una generació que es va quedar una mica a mig camí. El personatge principal no és un cinèfil, en el sentit que els cinèfils saben exactament l'any de cada pel·lícula, qui era el cap de fotografia, sinó que és un senyor que li interessen les històries. I a vegades no sap ni qui és el director ni de quin any és, però utilitza les pel·lícules una mica per entendre el món, per entendre's ell mateix. No? De fet, té una visió ingènua del cinema, no és un especialista. I llavors, clar, moltes de les pel·lícules que a ell li agraden, a mi també m'agraden. Només que ell les utilitza d'una manera una mica obsessiva, fa unes fitxes, els posa unes etiquetes, té com una base de dades, i li serveixen per entendre el món. No. O sigui, primer perquè una autobiografia no és gaire novel·lesca. Quan llegeixes una autobiografia o mires la novel·la d'un... la pel·lícula que retrata la vida d'algú, generalment la trama no és gaire bona. L'altre dia mirava, per exemple, Bird, que és la vida de Charlie Parker, filmada per Clint Eastwood. La pel·lícula està molt bé, però el guió no és molt bo, perquè és la vida de Bird. Llavors, clar, no hi ha aquelles sorpreses, aquelles preparacions, aquelles casualitats. Simplement va vivint i de cop es mor. Clar, no, tampoc és un final gloriós, èpic, wagnerià. No? Llavors, clar, si tu agafes la vida d'una persona i l'expliques, no, generalment no és una gran novel·la. Quan un senyor se'n va prendre un tallat en el Cafè París de Figueres, clar que és autobiogràfic, perquè me n'he pres molts detallats allà. No? Quan un senyor resulta que va al Col·legi Sant Pau, jo també hi anava.
però en canvi les coses que li passen no són les que em passaven a mi. L'escenari sí, perquè a més són escenaris que no apareixen gaire en novel·les. Hem vist pel·lícules i hem llegit novel·les que passen a París, a Nova York, a Figueres no passen les coses. Quan vaig acabar el llibre, que em vaig estar 5 anys donant voltes, escrivint i polint, clar, tenia la sensació aquesta de depressió postpart, no? De dir, ostres, ara què faré, no? I se'm va acudir, vaig obrir una pàgina al Facebook i vaig començar a penjar fotografies relacionades amb la novel·la. Per exemple, apareix un Castillo de los Palotes. Potser la gent no sap què és, doncs hi ha una fotografia i veus què és, no? Apareix, no sé, un senyor que cantava l'any 82, i a ningú se'n recorda, doncs el tens allà. També penjava cançons i penjava fragments de pel·lícula, que tot apareixia en el llibre, i així això servia per si algú volia com ampliar, no? com una pila. Quan ja vaig haver penjat, no sé, 200 fotografies, i vaig posar música i vaig fer com un passi de diapositives, que dura 6 minuts, el vaig penjar al YouTube, que és com un resum de les fotografies d'allà, no? I de tant en tant, doncs, hi ha gent que hi afegeix coses, hi ha un senyor que penja una fotografia, comenten, i això que va començar una mica com una manera de solucionar aquest buit que tenia jo, s'ha anat convertint en una proposta que hi ha gent que li fa gràcia. Doncs perfecte. Però sembla que en realitat fem les coses perquè les necessitem fer, si després algú s'hi apunta, que aquí evidentment tampoc es paga ni es cobra ni res, no? És una proposta que està allà i de tant en tant hi ha algú que s'hi apunta, fa el test, comenta una cosa, després un altre li comenta el que ha dit ell, i és com una segona vida de la novel·la, no?